En edicions anteriors, el Dia de la Llengua estava molt orientat a les noves generacions per promoure la continuïtat de la llengua catalana entre els xiquets i xiquetes del Matarranya. Es preparaven jocs i tallers i tota mena d'activitats per fer d'este dia tota una festa. Enguany, però, des de Clarió, l'Associació de Famílies del Matarranya per la Llengua i Escuma, l'Associació Cultural del Matarranya, van decidir organitzar unes jornades literàries. Començar aquestes jornades literàries amb els propulsors de la nostra literatura contemporània, de la literatura catalana d'Aragó, i fent una mirada molt personal i molt especial. Llavors hem començat per Jesús Moncada i ja tenim preparat també la trobada amb Desiree Lombardi, que serien dos dels principals puntals de la nostra literatura contemporània, i l'objectiu és estar junts i de gent que tenim aquestes inquietuds comunes i passar-ho bé. Per a parlar de la part més personal de Jesús Moncada, un referent en llengua catalana nascut a Mequinensa i amb obres tan destacades com Camí de Sirga o la Galeria de les Estàtues, va participar la seva germana Rosa Maria Moncada. El Jesús era una persona que era un gran narrador d'històries, era un gran artista amb les mans, ell feia el que volia, amb un cervell privilegiat. Durant la conferència titulada Històries mai contades de Jesús Moncada es va parlar de la seva poc coneguda vessant eròtica. Va traduir més de 20 obres d'esta temàtica i fins i tot en va escriure. És que està tan ben escrit que no es nota, és eròtic. O sigui, és un erotisme molt fi, però que hi és. La videoconferència la van seguir gairebé una vintena de persones i van participar amics íntims de Moncada, com Teresa i Neus Pallarès, o Héctor Moret, escriptor, amic i estudiós de l'obra d'este referent de la literatura catalana a l'Aragó.